Seguim a Queens i aquí tenim el riu East River, el riu de l'Este. En el fons es pot veure el pont de Brooklyn. Després... No, això és downtown, aquí és. Aquí és. Allà és el pont de Brooklyn, allà en el fons. Que tenim l'edifici del One World. Seguim i tenim l'Empire State, que és aquest d'aquí, el més alt. Aquí hi ha l'edifici Chrysler. És qui ha de vora més alt. És el Summit. Aquí tenim l'edifici Edge. I aquest negre d'aquí és una torre d'en Donald Trump. Una de les seves torres. I aquí hi ha unes vistes de Manhattan. Brutals. Aquí és cap al nord. I aquí estem a Queens, en aquest mirador. Que té unes vistes brutals en el skyline de Manhattan.